l'Institut Damià Campeny ja fa una sèrie d'anys que s'està fent una sèrie de passos per poder aconseguir que l'alumnat sigui més competent en la matèria de robòtica i en el pensament computacional. De primer a tercer, a la matèria de tecnologia es treballen diferents activitats per millorar el pensament computacional i per introduir les diferents plaques a tot l'alumnat. Paral·lelament d'això es treballa l'optativa de robòtica, en la qual no hi ha accés a tots els alumnes, i en aquesta optativa els alumnes aprofundeixen tant amb les plaques microbit com amb els Lego Mindstorm com amb les plaques d'Arduino. També, paral·lelament a la matèria i a les optatives, es treballa STEAM. STEAM ens serveix perquè l'alumne practiqui el treball cooperatiu i sigui capaç de resoldre reptes utilitzant la coordinació dels equips i decidint quins materials, utilitzant la robòtica si cal. Ens encaixa perfectament la participació en el Retotec perquè amb l'alumnat de quart de l'ESO treballarem el projecte de recerca amb la millora de la sostenibilitat del centre. I aquí ens encaixa perfectament tots els materials dels kits, la domòtica, l'electrònica també es treballa a quart i la robòtica que es podrà practicar. Esperem amb moltes ganes poder participar aquest any i poder demostrar, poder ensenyar-vos el que hem aconseguit després d'aquests anys de treball i de camí.